Si et sembla, comencem parlant de paisatge, del paisatge on vivim, però també del paisatge que es veu quan puges una muntanya, que es veu més enllà del nostre paisatge, del paisatge català, si es veu Perpinyà o es veu Toulouse o es veu Marsella o es veu Londres, què veiem des d'aquest paisatge, i el paisatge també com a valor per ell mateix. Joan Noguer, tens la paraula. Hola, sí, bona tarda. Jo seré molt breus, ens va demanar que fossin tan breus com 2 minuts. Deixa'm-ho dir. Jo potser sóc una mica, a més d'equivocar-me parlant, com heu vist, potser sóc una mica dur d'orella, perquè jo vaig entendre que aquestes intervencions havien de durar 2 minuts i a totes les altres taules he observat que duraven 10 minuts. O sigui, no sé si ho van entendre malament les altres taules o jo, però jo als meus companys a la taula els hi vaig dir 2 minuts. I per tant ell parlarà 2 minuts, després ja parlarà més si de casa. Bé, de fet, de 2 minuts no m'ho vaig acabar de creure, i per tant em vaig preparar per 5 minuts. Xavier, què vau dir? 10 o 2? Exactament. Jo vaig intuir que la cosa anava per allà i per tant m'he preparat una intervenció per 5 minuts en línia amb el que el moderador ara comentava, però no només. Abans de res voldria agrair a l'organització que m'hagi convidat a poder contribuir a aquestes terceres reflexions crítiques des d'un àmbit el meu en el que aparentment potser tenim menys coses a dir, dic aparentment, en relació a la cultura com d'altres àmbits representats aquests dies. Jo soc geògraf, no soc gestor cultural, no em dedico a la gestió de la cultura, em dedico a pensar el territori i intentar ordenar-lo una mica millor si ens deixen. Però en qualsevol cas és des d'aquest àmbit, des del que jo volia aportar alguna idea. Bàsicament 2 idees bàsiques, la segona en relació al que comentava ara el moderador, 2 idees bàsiques a l'entorn de la temàtica d'aquesta taula. 2. La primera és que, i des dels ulls d'una persona que té com a matèria d'estudi el territori, és una constatació evident, però que té molt a veure amb el que aquí estem discutint. Aquest és un país molt més petit del que era quan Pau Vila va dissenyar la divisió comarcal de Catalunya. I és molt més petit perquè s'ha encongit. Això pot semblar estrany, però efectivament s'ha encongit. És un país que s'ha encongit, no? És un puny que s'ha tancat, s'ha fet més petit. Senzillament perquè estem molt més ben comunicats i perquè les distàncies d'un punt a l'altre són molt menors i, per tant, no només la distància física real, sinó la sensació, la percepció de la llunyania ha minvat moltíssim en relació a fa 50 o 60 anys. Primera constatació, aquest és un país petit i més petit del que era. Relativament ben jerarquitzat pel que fa a la seva xarxa urbana. Si un analitza, es fixa des d'aquest punt de vista en d'altres contrades, àrees hispàniques o europees, se n'adona que efectivament hi ha altres espais en els que la jerarquia urbana és similar, però n'hi ha molts en els que no és així, sinó en moltíssims hi ha una única capitalitat, una única gran ciutat i un gairebé desert a l'entorn, i per tant hi ha un salt enorme entre el primer punt de la jerarquia, la punta de la piràmide i la base. Aquest no és el nostre cas, és un país relativament ben jerarquitzat pel que fa a la seva xarxa urbana i cada cop més ben comunicat d'una punta a l'altra. A més, tenim la sort, cosa que no tenen altres àrees regionals, europees, tenim la sort de que a la part superior d'aquesta xarxa urbana, d'aquesta piràmide, hi ha una ciutat global. I aquesta ciutat global és Barcelona. I això és una sort perquè ens permet situar-nos al món amb més facilitat i fer-nos visibles amb més facilitat. Tenim, per tant, l'estructura territorial òptima per, com indiquen les terceres jornades, aquestes jornades de reflexió crítica, canviar de paradigma. I dic que tenim l'oportunitat i la sort de posseir aquesta estructura territorial òptima per canviar de paradigma perquè des del meu punt de vista, en la relació territori-producció cultural, el paradigma vigent, i parlo des del meu punt de vista, des del meu àmbit, segueix sent una mica antiquat. Què vull dir amb això?
em sembla que el paradigma vigent en aquesta relació territori i producció cultural segueix sent encara típicament propi, per exemple, de l'època en què Pau Vila va dissenyar la seva divisió comarcal. En diguin societat industrial o el que vulguin. És a dir, segueix imperant el paradigma que associa excel·lència cultural a concentració de la població i del poder econòmic i polític en un punt determinat del territori, en bona mesura. I no ens hem acabat de creure, crec jo, que el país s'ha encongit, com deia abans, s'ha fet més petit, que les ciutats petites i mitjanes han crescut en musculatura i que s'han obert al món i que tampoc ens hem acabat de creure, encara que en parlem sovint, que un dels efectes més positius, perquè té efectes positius la globalització, un dels efectes més positius i interessants de la globalització en relació al tema que estem discutint aquí és la interconnexió directa local-global, directíssima. En definitiva, l'excel·lència cultural avui, segle XXI, és repartida pel territori i no està condicionada, com sembla que a vegades sigui així, no està condicionada pels clàssics paràmetres d'una societat de producció i consum típicament fordista que ja ha estat superada, llargament superada o almenys en alguns àmbits sobradament superada. L'excel·lència cultural la trobem avui també, i perdonin els exemples perquè sempre és inevitable deixar-se'n un munt fora, la trobem, l'excel·lència cultural, perduda al vell mig del Pirineu, per exemple a Farrera, al Centre d'Art i Natura de Farrera. Un centre on hi fan estada poetes japonesos, artistes canadencs, pintors irlandesos, geògrafs sud-americans. O l'excel·lència la trobem a la iniciativa Prioritat al Priorat, o la trobem en el Festival de Teatre Temporada Alta, com ja s'ha comentat fa un moment, o al Bòlit Centre d'Art Contemporani de Girona, o en un projecte recent de creació d'un Centre Nacional del Paisatge a Olot, per exemple. Centre Nacional del Paisatge a Olot, com una suma única i bastant excepcional d'un món que ve del món del patrimoni i de l'art, un museu i un àmbit, un ens que es dedica més a l'ordenació i la gestió del paisatge. Sumats estan pensant en la creació d'un Centre Nacional del Paisatge. Em pregunto, perquè no ho conec, no sóc gestor cultural, si algú s'ha preocupat fins ara de fer el recompte de totes aquestes iniciatives públiques, privades, n'hi ha moltes que són privades, per cert, moltes, d'altres són mixtes, i posar-les sobre un mapa, iniciatives que estan connectades al món, que són, s'ha parlat d'internacionalització, que ja estan internacionalitzades, absolutament internacionalitzades, i que a més són de qualitat contrastada i d'excel·lència més que evident. Per tant, el territori s'ha encongit, els paràmetres sobre els quals pensem aquest territori també des d'un punt de vista cultural no, em sembla, responen a aquest encongiment i a aquesta globalització de la que tan sovint parlem. El segon punt, i ja ho deixo aquí, després de cas en parlem, només per anunciar-ho, el segon punt, la segona idea que volia llançar és que, com tu has dit molt bé, estem parlant de territori i cultura i en aquest sentit jo volia posar sobre la taula aquesta idea que el territori per se és un bé cultural. El territori per se és un bé cultural. No només, i no se m'entengui només així, des d'una perspectiva convencional de valor patrimonial, sinó des d'una perspectiva molt més innovadora i molt més atractiva i molt més contemporània. El territori és un bé cultural. Això és observable i fàcilment perceptible analitzant diferents moments i processos del canvi territorial que ha estat també canvi cultural d'aquest país. Passejant-se, per exemple, per la recentment inaugurada exposició Catalunya Caixa de Francesc Català Roca o en l'excel·lent exposició a l'entorn dels volums Catalunya Visió, patrocinada per aquesta mateixa casa, en aquest moment em sembla exposada a Lleida i que està circulant pel país. Quan un mira aquelles fotos i les entén des d'un punt de vista territorial cultural, se n'adona que allò és un bé cultural enorme, d'enorme rellevància, en contínua transformació i en dinamisme constant. I en aquest sentit
el rostre d'aquest territori, el paisatge, és efectivament un bé cultural, no des de la perspectiva turística només, no des de la perspectiva patrimonial o convencional, sinó des d'una perspectiva molt més àmplia i molt més rica del que sovint hem volgut creure. Potser aquest no adonar-nos d'aquest fet és el que ha portat a que tampoc ens hàgim adonat de que estem assistint i hem assistit darrerament a un procés de banalització, mediocratització, trivialització constant d'aquests territoris i dels seus rostres, que són els paisatges. Com a resultat de les dinàmiques pròpies que tots coneixem, pròpies d'un país de nous rics fins fa 4 dies i que no havia entès que realment es podia ser ric mantenint la identitat i la singularitat dels seus paisatges i no abocant-los a una banalització i trivialització irreversible en molts casos. Però bé, en tot cas ho apunto i ho deixo aquí per no passar-me dels 5 minuts que havíem comentat. Molt bé, moltes gràcies, Joan. Em sembla que has posat idees força importants, com per exemple això de que l'excel·lència es viu i es fa i és compatible en el territori, en aquest territori que s'ha encongit, després si de cas en parlem, i penso que sobretot el que s'ha de parlar és d'això del paisatge com un bé cultural en si mateix, no? I com es gestiona i qui ho gestiona i qui el promociona i qui el ven, entre cometes, aquest paisatge i aquesta riquesa, o que se'n pugui preservar.